Nosaltres som l'Escola Popular de Balàfia, un projecte autogestionat a la ciutat de Lleida que neix del Moviment per l'Habitatge de Catalunya. Som ActFem, això és un projecte d'arts escèniques per a la transformació social. Som la xarxa de dones cosidores, que és un projecte d'emprenedoria de dones en el món del tèxtil. La nostra acció es centra en fer classes de català i castellà per a persones adultes, classes d'àrab per a infants, escoleta de lleure a les tardes amb infants i ludoteca a les assemblees de la PA de Lleida. Ens mou la voluntat de fer front a les desigualtats socials. El projecte d'ActFem el que vol proposar és un recorregut més ampli a noies que podrien tenir uns estudis superiors però que per raons psicosocials no ho tindran. Llavors arriba ActFem per remoure tot això, perquè al final del programa elles tindran el seu batxillerat. La xarxa de dones cosidores ha sigut un espai formatiu. És un espai també de cures, és un espai de confiança i després els hi aporta una de les coses que és important, que és feina. Comencem a treballar totes juntes, que d'aquesta manera som més visibles i més fortes. Lliures, per nosaltres va arribar en un moment en el que nosaltres necessitàvem ser lliures.